Bona nit a tots i totes. Anem a començar, crec que serà l'últim plenari de l'any. Comencem per la part resolutiva. Primer punt, aprovació de l'acta de la sessió, en aquest cas, de les sessions anteriors. Tenim una que va fer l'ordinària i tenim l'extraordinària. Si voleu, comencem per la votació de l'ordinària que va ser el dia 15 de novembre. Alguna intervenció? O passen a votació? Votem si voleu primer esta. Vots a favor. S'aprova l'unanimitat i passem a la de la sessió extraordinària del passat dia 29 de novembre. Alguna intervenció? Passem a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat. Segon punt, aprovació conveni, col·laboració Ajuntament, Mercantil, Extracció d'Àrids, Sierra Negra, en matèria de restauració de la Pedrera. Bona nit. La proposta de l'alcaldia diu: vist el conveni de col·laboració a subscriure entre l'Ajuntament de Real de Gandia i la Mercantil, Extracción de Áridos Sierra Negra SL en matèria de control dels treballs de restauració en la cantera del terme literal següent. Per no llegir tots els antecedents, és tota la relació que hi ha hagut entre l'Ajuntament i la cantera. Si voleu, vaig a les estipulacions que diu: 1. Compromisos de cadascuna de les parts. Punt 1. L'Ajuntament de Real de Gandia es compromet a facilitar i agilitzar i dur a terme els tràmits per a l'obtenció de la llicència ambiental instada inicialment per la Mercantil, Pavimentos Bituminosos Serrano, el canvi de titularitat dels quals ha sigut instada a favor de l'extracció d'Àrids Sierra Negra SL, expedient de llicència ambiental actualment en tramitació i en fase d'instrucció. Així mateix, l'Ajuntament es compromet a la Mercantil compareixent dona compliment als condicionaments fixats en la resolució de l'alcaldia de data de 24 d'abril de 2018 abans citada a mantindre l'activitat d'explotació de la pedrera a fi de desenvolupar l'activitat necessària per a possibilitar la deguda execució del pla de restauració de les zones afectades per l'extracció en la pedrera en qüestió, de conformitat amb la legalitat vigent i pel temps que resulten necessària a la fi referit. Punt 2. La Mercantil d'Extracció Àrids Sierra Negra es compromet a l'emparament dels acords de la resolució de l'alcaldia de 24 d'abril de 2018, apartat primer segon, de la seva part dispositiva abans citada, a contractar una empresa encarregada de dur a terme el control del pla de restauració de les zones afectades per l'extracció en la pedrera, al seu càrrec i cost, comprometent-se a aportar un informe mensual sobre el control realitzat en l'àmbit objecte de la restauració, sense perjudici de la potestat de l'Ajuntament per realitzar les comprovacions i inspeccions que es consideren oportunes per serveis municipals. 2. El període de vigència del conveni serà d'un any a comptar de la data de la signatura del present document, prorrogant-se tàcitament per períodes anuals durant tota la duració de l'explotació autoritzada en mines i fins un màxim de 4 anys. I es podrà acordar expressament i per escrit la seva pròrroga fins a altres 4 anys addicionals. 3. Integració, interpretació i rescissió del conveni. Per a tot el no previst en el present conveni s'aprendrà el que es disposa en la llei 30/2015 de d'octubre de règim jurídic del sector públic i altra normativa concordant d'aplicació, corresponent al ple de l'Ajuntament de Real de Gandia la facultat d'interpretar el mateix, així com d'acordar la seva rescissió en cas d'incompliment per part de la Mercantil compareixent o de l'empresa que legalment li substituïsca en l'activitat, de qualsevol dels compromisos adquirits per esta. Llegir que segons aquest document, tots dues parts el troben conforme en la seva voluntat i el signen per duplicat. Considerant el que s'ha exposat anteriorment, es proposa al ple de l'Ajuntament l'adopció del següent acord. Primer, aprovar el conveni de subscriure amb la Mercantil d'Extracció d'Àrids Sierra Negra en matèria de control dels treballs de restauració de la pedrera ubicada al terme municipal i que s'ha prescrit anteriorment. I segon, facultar a l'alcalde president de l'Ajuntament per la signatura del conveni. ¿Alguna intervención? Sí. S'hauria de parlar. No. Vale. Per part del compromís, anem a votar no a aquest conveni per les següents raons. Primer de tot, no sabem en quin punt es troba actualment l'explotació i la restauració de la cantera.
Segon, l'empresa és la responsable de tindre un pla de restauració i és l'Ajuntament qui està obligat a veure que realment es compleix aquest pla. Entenem que és una deixadesa de funcions pròpies del control de l'administració. No es pot permetre que una empresa es contracte ella mateixa el control per si mateixa. És a dir, és poc lògic, no? O sigui, que si una empresa ha d'estar controlada, que ella mateixa siga la que faci aquesta contractació i que es dugui a terme aquest control. Per suposat que el control serà favorable. Alguna intervenció més? Doncs passa la votació. Vots a favor? Abstenció? Vots en contra? S'aprova per majoria. Punt tercer, elecció jutge de pau substitut. La proposta diu que, vist que mitjan acord del plenari de l'Ajuntament de data 15 de febrer de 2021, es va procedir a l'elecció del jutge de pau i substitut del municipi i previst expedient per total efectes va elegir jutgessa de pau titular del municipi de Real de Gandia a la senyora Cristina Blasco Banyuls i jutge de pau substitut a don Juan Vicente Montaner Blasco. Vist que el senyor Montaner Blasco en data 30 de maig de 2021 va renunciar al càrrec de jutge de pau substitut, degut a la qual no va prendre possessió del mateix, estant en l'actualitat vacant el càrrec de jutge de pau substitut. Resultant que per la Secretaria de la Sala de Govern del Tribunal Superior de Justícia de la Comunitat Valenciana s'ha requerit aquest ajuntament perquè procedisca a l'elecció de jutge de pau substitut, indicant que pot ser elegit pel plenari alguna de les persones que en el seu dia es han presentat a l'elecció, resultant que en la tramitació de l'expedient d'elecció es van presentar les següents sol·licituds: el de la senyora Cristina Blasco Banyuls, el del senyor Juan Vicente Montaner Pérez i el del senyor José Juan Ferri Avalla. Considerant el que s'ha parlat anteriorment i davant la necessitat de procedir a l'elecció del jutge de pau substitut entre les persones que s'han presentat a l'elecció, es proposa al plenari de l'Ajuntament que es procedisca a la votació de l'elecció del jutge de pau substitut en la persona de José Juan Ferri Avalla. Tenim que votar perquè l'elecció del jutge de pau és per votació i per majoria absoluta, igual que el titular. Nosaltres que no fem la urna, perquè com només és una persona, doncs ho podem fer a 10. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat. Punt 4. Aprovació definitiva, modificació estatuts de la Mancomunitat de Municipis de la Safor. La proposta de l'alcaldia diu: resultant que passat el 9 de novembre de 2021, el ple de la Mancomunitat de Municipis de la Safor va acordar aprovar definitivament la modificació dels seus estatuts, amb la finalitat d'adaptar el seu contingut al marc normatiu actual derivat de la Llei 21/2018 de 16 d'octubre de Mancomunitat de Municipis de Mancomunitat de la Comunitat Valenciana i d'aconseguir el reconeixement de la condició de Mancomunitat d'àmbit comarcal. Resultant que, d'acord amb el procediment contemplat en la referida llei i en compliment del propi acord adoptat per la Mancomunitat, mitjançant l'escrit de la senyora presidenta de data 11 de novembre de 2021, amb número de registre d'entrada 1777, es requereix a cadascun dels ajuntaments integrants de la mateixa i en concret a l'Ajuntament de Real de Gandia perquè el seu plenari s'aproven definitivament els citats estatuts. La majoria requerida per a la seva aprovació és la majoria absoluta del nombre legal de membres. Vistos els nous estatuts tramitats i aprovats per la Mancomunitat que s'afitgen com a annex a la present proposta d'acord. Considerant que s'ha exposat anteriorment per aquesta alcaldia, es proposa al ple de l'Ajuntament amb informe previ de secretaria l'adopció del següent acord. Primer, aprovar definitivament la modificació dels estatuts de la Mancomunitat de Municipis de la Safor consistent en una revisió integral del seu contingut, en els termes que figuren a l'annex de l'acord, amb la finalitat d'adaptar-lo al marc normatiu actual derivat de la Llei 21/2018 de 16 d'octubre. I segon, enviar el certificat del present acord a la Mancomunitat de Municipis de la Safor per al seu coneixement i efectes. Alguna intervenció? Passem a la votació. Vots a favor? S'ha aprovat per unanimitat.
Passem a la part B, activitat de control, punt 5, donar compte de decrets d'alcaldia. Es dona compte al plenari dels decrets de l'alcaldia adoptats des del número 745 fins al número 850. I punt 6è, donar compte, correspondència i disposicions oficials. Es dona compte al plenari de la correspondència entrades i eixides des del dia 9 de novembre de 2021 fins al dia 10 de desembre de 2021. I passem a l'últim punt, pregs i preguntes. Té la paraula el grup Compromís. Sí, ens agradaria saber, dins de les subvencions del PUC o en dona de Covid, han sigut concedides, en dona sí que hem vist que es tenen contractat 3 dones 6 mesos. No sabem si reemplacen a lo que és el sistema de passaport o són com a recolzament, però sí ens agradaria saber també què es va fer en el PUC i en el Covid. Ens agradaria saber les jardineres de la zona industrial quin és el problema que tenien per haver-se d'arrencar i tornar-se a fer actuació allí. Després hem vist que hi ha un registre d'eixida de contestació a la Confederació. Ens agradaria saber en què termes s'ha contestat al projecte de clavegueram i de cuidadora de la urbanització i quines són les actuacions previstes en la redacció del projecte del centre d'atenció primària. El grup Popular? Sí. Bona nit. Nosaltres també volíem saber que hem vist els registres d'entrada de diverses empreses per a participar en la redacció del projecte del centre d'atenció primària en les quines eren les actuacions previstes. I després, algo que ens ha quedat l'atenció també és que hem vist dues factures, una factura d'electricitat Peiró, de muntatge i desmuntatge d'il·luminació de Nadal per un import de 5.575,88 i un altre d'Electromur Il·luminacions per serveis d'il·luminació de Nadal del 2021 per un import de 6.915, que fan un total de 12.491 en 18 euros. Esta última empresa, l'Electromur, és un lloguer que es fan de les llums de Nadal. En cas de ser un lloguer, no seria un poc més rentable per al poble que s'invertira en comprar les llums de Nadal i tindre-les de servir i poder-les guardar i no gastar aquests diners tots els anys en l'alquiler. I després, per últim, sols dir que des del Partit Popular volem desitjar la més pronta recuperació de la persona que va precipitar l'altre dia des de la Casa de la Cultura i que demanem que es prenguin les mesures adequades per a que aquests aconteciments no tornin a passar. Moltes gràcies. Algú vol alguna resposta? Les conclusions, n'hi ha algunes que sí que es poden contestar. El que fa referència a l'enlluminat, evidentment hi ha una part que és l'enlluminat de Peiró, que l'Ajuntament des de fa uns quants anys té lluminària de Nadal considerem pròpia, i eixa és la que munta i desmunta la seva tasca, i la segona empresa, que és de Mudolcoll, sí que és de veres que eixa és de lloguer. Una és de lloguer i la tenim arrendada, ja fa 3 o 4 anys que estem pagant una quantitat, ja que a partir de l'any que ve hi haurà una part d'aquest arrendament que es rebaixarà perquè se ho queda l'Ajuntament. Serà de propietat, està pagant-se a plazo. I en el tema de llogat està el que és l'arbre i estan les avingudes principals, que són sí que s'havia contemplat la possibilitat, però com l'arbre i il·luminat sempre tens l'opció de que si ho compres, evidentment, per una part sempre és teu, però com si diguem tots els anys tindries el mateix arbre i la mateixa il·luminació. Doncs aquesta ha sigut un poc la proposta de les avingudes principals, doncs estem en tema lloguer, d'aquesta manera, si s'ha donat compte de l'arbre de la plaça, aquesta empresa tenia 2 arbres nous, doncs per ser un poc fidel a nosaltres no dona l'opció. Sí que és de veres que podria ser... També és de veres que els arbres són cars, Ja no, molt mal. No, un arbre comprat, que és car, Entonces, ha sigut una miqueta aquesta opció. El que són els altres carrers, sí que l'Ajuntament cada any va pintar o d'il·luminar en la intenció
de que si no tots els carrers del municipi, però sí que cada any hi ha algun carrer més de que anem ficant. Anem jugant amb aquesta combinació, d'acord? Però que la proposta se voteja per intentar, perquè si no ho comprarem, sempre tindríem l'avinguda principal del poble, les dues entrades, sempre en la mateixa llum. Ha sigut un poc, i s'ha sigut el perquè el que ha passat, evidentment, amb tot el que va passar en la Casa de Cultura, ni voldríem que passar en la Casa de Cultura, ni que passarà en... No, desitjar que el senyor li donat molta força i molt d'ànim que vagi a tot bé. Evidentment que sí. No, Cristina, per favor. No, Cristina. És que les escales estan plantant. Cristina, no han d'entrar en això. Molt el que volem és que no torni a passar. No, nosaltres és que sí. No. Sobretot el que nosaltres volem és que no torni a passar i sobretot molt molta cosa per a que vagi tot bé. No. Pense que tots volem el mateix. Cristina, pense que tots volem el mateix. Que vagi tot el millor i que no torni a passar. Simplement. Suposa, ni tu volies que passara ni jo volia que passara. Que es millori i que vagi tot el millor possible. Ni s'ha fet res per a que passara, ni hi ha res més per a que passara. Cristina, que no té vegades com un atac que no vos hem atacat ni vos hem culpabilitzat de res. Simplement, per favor, que no torni a passar mai més. Però que no voldré que passarà en ta casa ni en casa de ningú, que vagi el millor possible. No és un atac, simplement és un desig. Ja està. Per lo menos, tal com vosaltres vos ho vam dir, no ha sigut com un atac, ho ha sigut com un desig. Si tu te vagaves com un atac... Ara quan després mires la gravació del plenari i mires la coletilla de que es prenguen, per favor que es prenguen mesures per a que no torni a passar, ha sigut un accident laboral. Que no està. Cristina, arribem a la mateixa conclusió, que aquesta persona isca el millor possible, Per suposat. i que vagi tot bé, que no torni a passar en totes les mesures que tinguin. Però que no, el que deia de més, que moltes vegades quan escoltem en el ple o quan parlem, a la millor diguem que no han sigut massa afortunades. Ara encara de mateix per aquesta col·lectiva poder-la llevar. El to no era l'adequat, però el que es volia referir és que no torni a passar. Però la col·lectiva es queda, no? En acta. De vosaltres depèn. Desitjar-li el millor al... No, la col·lectiva s'ha d'interpretar. A veure si la col·lectiva va ser una No, la col·lectiva si la Gemma. Sí, però la col·lectiva ha sigut una ofensa. Sí, demanem disculpes de la col·lectiva, però que ningú moment ha sigut... No, jo vull que tinguis clar... No, jo vull que... A veure, l'ofensa no és per a nosaltres, ni per a ningú. Jo vull que tinguis clar si... Jo personalment, però nosaltres no volem que lleves la col·lectiva perquè a nosaltres ens està malament, sinó la col·lectiva jo penso que si s'ha de llevar, si tu penses potser que la col·lectiva no ha sigut massa afortunada. Si tu penses que la col·lectiva, el que has dit, ha sigut afortunada, mantinc-la, no perquè a nosaltres ens senta malament. Si tu penses, potser ha sigut un inconscient. Vull pensar que el que ha dit Marta ara últimament pense que és el que volia dir, però pense que la col·lectiva que segur que rectificar és de savi. Doncs ja està. És un desig. Doncs per això si la col·lectiva vosaltres que es lleve i no posa en acta i millor per tots. De vosaltres depèn. Sobretot perquè no ha sigut de ningú perquè tu i jo hem parlat amb el dia. Sí, jo per aquesta matí de dues portaveus i m'ho he de dir el que havia passat. Sí, però per això. És un desig que... Sí, però com està més dia, jo quan he parlat amb els dos portaveus, el compromís de part dels dos portaveus ha sigut de lo que toca, per això la col·lectiva està d'una miqueta molt estranyada. No és un compromís afortunat, però no queda un desig de que vaig a tot el millor i molta força. Si esteu d'acord, quan es redacte es lleva la col·lectiva i ja està. Respecte al projecte del centre d'atenció primària, s'han tingut diverses converses en salut pública, també s'han tingut diverses converses en el metge d'ací, i sí que és de veres que està previst que l'any que ve que passarem moltes vegades amb moltes subvencions que ixen de l'administració, que potser algunes simplement et demanen algun tipus de memòria o et demanen simplement que optes a la subvenció i després, si resolen afirmativament o el que sigui, ja donen un temps considerant per a poder redactar. Aquesta, en passades edicions, per a poder optar, ja has de tindre el projecte. Entonces, una dels consells que ens van dir que seria convenient si podíem optar, que si podíem avançar un poc de temps en tindre ja el projecte a l'hora que quan publicarem la subvenció. Vam anar a parlar amb el centre de salut, a veure quines eren les necessitats, perquè per quantitat de veïns i de veïnes
ja ens tocaria aquest mig metge més, d'acord? El poble va fent-se gran, pensant en aquest real del futur de pròximes generacions. Entonces, treballant en els tècnics i treballant en salut pública, va treballant-se en la redacció d'un projecte que seria ampliar el centre de salut a una segona planta i que tingués les infraestructures per a tindre, si el centre de salut d'avui el tenim en bones condicions, per dir d'una manera, intentar que fos un centre de salut molt més complet, que tenen altres poblacions d'un tant per cent d'habitatges més o menys com el nostre. Aleshores, el que ha sigut avançar feina. Estem avançant la feina en el cas que llancen aquesta proposta, el poder optar com a Ajuntament. I respecte a l'altre, tot és una miqueta molt més concret de la Confederació o molt més concret de les subvencions d'empujo en dona en Covid, igual que les jardineres, si no hi ha cap problema, el pròxim plenari se vos contesta concretament i sense cap problema. Jo penso que portem els plenos al dia. Les preguntes i les respostes anem a assinar. No has contestat jo de les jardineres, ¿verdad? Ja, pues sí, ja està, ja diria jo. Bueno, lo de les jardineres, ya sabeu lo que pasa, porque hay momentos que era un tram, no sabem si és perquè quan es va plantar en la terra que s'ha posat en aquest tram, perquè tot es va plantar per igual, la terra va vindre tota, suposem que del mateix lloc. No sabem si la terra que s'ha posat en aquest tram la portaren d'algun lloc que tindria la grama que creixia, no sabem, la bona qüestió és que no hem pogut fer en la brossa sense carregar-nos el sector. I al final eren moltes hores invertides, llevant brossa, vau veure que vam intentar treure la brossa, bueno, hem provat diverses maneres per a fer que no es vera la brossa. Quan ja se'n recordeu una vegada que estava tota la brossa en terra, la tratàvem, ens vau preguntar en pleno que estava la brossa fora damunt del carril bici. I al final s'ha decidit que la millor opció era això, i ho hem arrencat perquè estava molt lleig. Necessitàvem molta gent ahí treballant per el tema de la brossa. Era impossible en el sector este que para tan frondós treballar. Al final ho hem arrencat en la etapa. Bueno, hem aprofitat la subvenció de l'IVA. La solució. Ara es plantarà, bueno, ja està plantat, ara estan posant una malla, no sé si ho heu vist, per a evitar això, ha fet una desinfecció i esperem que no ho vegi. Però que només no va arrencar-se tot, només s'havia d'entrar on estava el problema. Bueno, penso que queden les subvencions, com hem dit que ho direm el pròxim plenari, i la Confederació, perquè tenen informes ahí, entonces una miqueta per a millor no dir alguna cosa que nos puga oblidar, però al pròxim plenari parlarem en els tècnics de l'ERE que ho traga i se vos informa sense ninguna faltaria més. En públic, agraïm la presència, és l'últim plenari de l'any, sabeu que en 3-4 dies comença el Nadal, des d'ací ha decidit a la corporació, evidentment, que passeu unes bones festes, un bon Nadal, que anem molt de cuidado, que agarrem força i que el 2022, en tots els aspectes, primer la salut sobretot i que continuem amb la mateixa harmonia que està ben és així, encara que hi discrepàncies, i si no hi discrepàncies no seria política, des d'ací sempre agrair perquè estem tenint, degut a la pandèmia i això, la veritat és que el clima en els plenaris és un clima sa i des d'ací agrair la col·laboració, insistir que de vegades s'ha de votar que no, s'ha de debatir i s'ha de fer, però agrair el clima perquè feia temps, no és que porti massa, però en l'últim any es nota un clima cordial i un clima saludable i això pensa que es transmetís a veïns i veïnes i des d'ací, en aquest cas, al grup de govern, als meus companys, al Partit Popular de Compromís, per donar moltes gràcies i que tingueu un bon Nadal i un millor 2022. Moltes gràcies, Joan.